Ep, que no hi és l'Artur? Ara arriba. Vaja, Oriol, et veig més prim. T'has fixat, bunyadera? És que aquest estiu he seguit la dieta del cucurutxo. Comer poco y p*** mucho. Bé, no sabia que p*** es perdia pes. Ep, companys. Com han robat les vacances? Caram, veig que tu has comido mucho, Escolta, putilla, és que et veig diferent, Artur. Jo, si sóc el de sempre, oi? Estàs segur que tu és l'Artur de sempre? En Duran és... un democristià imbècil, oi? Sí. No, un moment. Guapa! A on? No! No! Perquè vull treballar per estar a primera fila. Que anem al cine? No, porro. Primera fila mediàtica, oi? Hem de captar l'atenció de la premsa. I escolteu, he tingut unes idees per sortir més als mitjans, oi? Primera, prendre alguna decisió. Això estaria molt bé, però clar, no estem al govern. Segona, que el Trias es casi amb la infanta Helena, que està disponible. Home, no et nego que seria una bomba, no? Però potser li hauríem de consultar. No, el Trias segur que diu que sí, perquè és un home molt sacrificat. No, jo em refereixo a consultar-li a la infanta, no? Perquè no sé si en Trias és el seu tipus, no? Clar, i no sé si en Trias està a l'alçada d'en Meritxelar. Va, prou. Tercera idea, escolteu. Dissoldre el partit, oi? Sortiríem a tots els mitjans. Això sí, només un dia. I no sé si ens compensa. I per què no provem de fer una oposició assenyada i de defensar Catalunya per damunt dels interessos del partit i de fer una crítica responsable al govern i convertir-nos així en el marc de referència del catalanisme? Comencem amb Hugo Trias. Perfecte, truco a la infanta, A veure, a la I, Inés Sastre, Iniesta, l'imbècil del Joan Ferran. Ah, mira, infanta, aquí. Talleu, és bona. Senyor Mas, quina alegria tornar-lo a veure. Igualment, oi? Igualment, Soler. Què? Escolti, per molt que digui, jo trobo que vostè està bastant diferent aquest any, No, escolta'm, jo sempre he estat així. El que passa és que els del Polònia m'imitàveu estrany. Doncs jo el veig com més... Tu, en canvi, estàs igual. Moltes gràcies. No era un compliment, oi?